Avui, us ho explicàvem abans, és el Dia Mundial de la Síndrome de Down i us hem explicat que des de l'Hospital del Mar estan buscant voluntaris, persones amb la síndrome de Down, per que s'apuntin a un assaig clínic amb el qual el que s'està buscant és millorar el seu rendiment cognitiu. Doncs bé, aprofitant aquesta avinentesa i que avui és el del Dia de la Síndrome de Down, hem volgut convidar també la Montserrat Vilarrasa aquí al programa. Montserrat, bona tarda de nou. Hola, bona tarda. Ho dèiem abans, tens 42 anys i en fa 2 que t'has independitzat del tot de la família. Per què t'agrada a tu tenir una vida independent? Feia molt de temps que ho volies? Aviam, de principi sí, vaig decidir jo de viure de forma independent, però perquè com va anar una mica molt ràpid amb aquest tema, la meva mare, els primers dies li costava que la seva filla fes aquest pas de viure independent i ara que fa molts anys que estic en aquest projecte, 10 anys, doncs ja... A poc. Vas començar vivint sola i ara amb qui vius? Bueno, estava vivint amb una companya de pis, però vaig tenir un problema de convivència i després vivia 3 anys sola. Després vivia amb la meva mare i ara estic vivint amb un company de pis. Estàs compartint pis, no? Hi ha algú que us ajuda d'alguna manera? És un pis tutelat? Aviam, aquests pisos són uns pisos tutelats entre la Fundació Down i l'Ajuntament. És un conveni amb la Fundació Down i l'Ajuntament de Barcelona. Molt bé. Sí. I aleshores que teniu la visita d'algú un cop a la setmana, potser? Sí, ve una persona de suport que fa el seguiment a casa, al pis. Després, perquè com hi ha tants usuaris en aquest projecte de vida independent, però a mi al pis ve 2 cops a la setmana. El que sí ens ajuda és anar a comprar i treure diners. Si tinc que treure diners, també vaig a la caixa a treure diners. Molt bé. I a casa, com us repartiu les tasques? Tu què fas? Les tasques, tenim un planning a la porta de la nevera i cadascú fa les tasques que li toca, jo com el meu company. I tu què t'agrada fer? Bueno, m'agrada més de tot, una mica de tot. I cuineu i tot? Sí, sí. Vosaltres... Sí, jo cuino el meu i el company fa el seu menjar. Molt bé, doncs com 2 companys de pis. A més, estàs treballant? Sí, estic treballant en una platja ordinària que és una companyia de Respira Energia, d'auxiliar administratiu. Déu-n'hi-do. Sí. I a més, t'has independitzat i quan diem independitzat ho hem d'entendre amb totes les seves paraules. És a dir, que vius en un municipi diferent de la teva família. La teva família és d'un poblet del Maresme i tu vius a Barcelona. Com ho fas per anar-los a veure? Hi vas sovint? Sí, vaig als caps de setmana a veure la família i de vegades faig algun viatget amb la mare. He fet molts viatges amb ella i amb el meu germà també he fet algun viatget, tots 3 junts. Montserrat, de tots els graus d'autonomia que has aconseguit i ara que és total ja, et falta alguna cosa? Tu encara penses, no, jo vull viure 100% sola o vull viure amb un company però que sigui la meva parella sentimental? Quin és el teu propòsit, no? O el teu següent pas? Següent pas? Doncs seguint fent la vida que fa, la quotidiana, i perquè si algun dia la meva mare no estigués, que pugui viure de forma independent. Amb la teva feina i cobrant els teus diners. Clar, és normal, com tots tenim aquesta preocupació de quan els pares no hi siguin. La Montserrat ha estat fins i tot a les Nacions Unides, ets activista social, és presidenta de l'Assemblea de Drets Humans Montserrat Trueta de la Fundació Catalana Síndrome de Down i vas estar a Nova York, a la seu de les Nacions Unides, per signar la Declaració de Drets de les Persones amb Síndrome de Down. Què és el que reivindiqueu? Aviam, reivindiquem que sobretot fer conèixer els drets humans de tot el món.
Jo allà a Nova York vaig anar per feina, no vaig anar de vacances, a firmar un llibre d'una declaració de lideratge polític i públic de totes les dones per un projecte que és del Vegin més 25. Molt bé. I l'única representant de persones amb la situació de discapacitat va ser jo, perquè hi havia altres dones, però tenia una altra discapacitat física. Clar. Doncs hem conegut la Montserrat Vilarrasa i que hem sabut també que... Ara, el més important de casa la Montserrat. Que és seguidora del Com si fos ahir i que ja t'has convertit, hem de trobar dia, a la cinquena tertuliana de la tertúlia del Com si fos ahir. Perquè a més és quimista, per tant és com nosaltres. Exacte, quimista, com el grup del Planta Baixa.